El govern ha presentat avui denúncia al jutjat de Guàrdia contra la Guàrdia Civil pels interrogatoris que ha fet alts càrrecs de la Generalitat durant aquesta setmana. Una denúncia contra els agents que hi han participat i també contra qualsevol responsable. El conseller de la Presidència, Jordi Turull, diu que es tracta d'un atropellament i una vulneració dels drets fonamentals. A la denúncia se'ls acusa de 5 presumptes delictes i, segons Turull, el govern vol arribar fins al final, si cal, fins als tribunals internacionals. La denúncia presentada pel govern és contra els agents de la Guàrdia Civil que han estat interrogant càrrecs del govern, però també s'adreça contra qualsevol altra persona que hi hagi col·laborat, una al·lusió al jutge que porta les diligències. El govern considera que tots ells haurien comès fins a 5 delictes. El delicte d'obstrucció a la justícia, el d'usurpació d'atribucions, el de falsedat en document oficial, el de violació de secrets i l'últim contra els drets individuals. Aquí hi ha tot un atropellament de drets fonamentals, que vas com a testimoni d'una causa que no saps per què hi vas, en teoria vas per una cosa, t'acaben preguntant per una altra, t'acaben tractant amb intimidació. Vull recordar que inclús la mateixa lletrada que assistia, un dels que es van interrogar, la van amenaçar amb dir tu vigila el que dius, que t'acabarem citant a tu a declarar. És a dir, aquí hi ha coses que no es poden acceptar. Els 5 alts càrrecs de la Generalitat i l'exportaveu del Pacte Nacional pel Referèndum, que al llarg d'aquesta setmana han estat declarant davant la Guàrdia Civil en aquestes dependències, ara per ara no estan sota la condició d'investigats per part de la justícia. Tots ells van anar a declarar pensant que ho feien per ordre judicial. El govern vol que la justícia aclari què ha passat i esgotarà totes les vies fins a arribar a tribunals internacionals. Gemma Aragall, TV3, Barcelona. Els partits han manifestat les seves posicions sobre els interrogatoris de la Guàrdia Civil. També la CUP, que comparteix la iniciativa del govern. Trobem absolutament raonable, pertinent i oportú que el govern presenti querella. Tampoc és que confiem especialment en la resolució que pugui obtenir aquesta querella presentada, però com a mínim contribueix a no dotar de normalitat l'episodi que estem vivint. Que gent com en Joan Ignasi Lenin, que l'únic possible pecat que ha fet ha sigut precisament demanar un pacte per fer un referèndum amb el recolzament de 4.000 entitats, que és molt bèstia, i 400.000 persones, i que hagi d'anar a declarar a la Guàrdia Civil, a mi em sembla que és el termòmetre exacte de la qualitat democràtica de l'estat espanyol. Si vol denunciar, està en el seu dret com a ciutadà. El que passa és que jo sospito que el que està fent el senyor Turull és un cop més una mica de circ i una mica de performance, també un altre cop per escalfar una mica l'ambient. M'agradaria molt saber en quin marc, en quin context s'estan produint aquestes investigacions, si són investigacions que algun jutjat, algun fiscal hagi ordenat o s'han després d'altres investigacions prèvies. La veritat, m'agradaria saber exactament en quins termes i per què s'estan produint. I el Partit Popular demana al PSOE que doni suport al govern de Rajoy davant el que anomenen desafiament independentista. A Zamora, el número 3 popular, Martínez Maillo, ha dit que els socialistes